a la 50 edició de la Fira del Llibre de València, presenten Chimo Potter i el col·leccionista de mòbils, la primera incursió en el públic més menut de Vicenç San Hermelando, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Vicenç, benvingut. La primera incursió en un públic més menut. Sí, sí, realment. També s'ha adreçat més al públic juvenil. Sí, jo fins ara havia fet literatura juvenil, però va ser un experiment. I anem a provar. I la veritat és que estic molt satisfet de la prova. D'ahir va eixir Chimo Potter. D'ahir va eixir Chimo Potter. Conta'ns qui és Chimo Potter. Pues, Chimo Potter és un, en principi, un xaval normal i corrent, no? Amb els seus amics, la seva vida escolar, tot. Però resulta que per situacions familiars, el pare es queda sense treball, el pare treballava en el sector audiovisual, decidís provar... Com els valencians. Sí, el sector audiovisual valencià, amb tot el prejudici que suposa, ja sabem, no, el tancament d'una televisió. Aleshores, el pare decidís, pel seu compte, intentar muntar una productora, no, de sèries, fer un capítol pilot d'una sèrie, i pensa que son fill podia ser el protagonista d'un guió que tenia oblidat en algun calaix. I aleshores ahí Chimo Peris, no? Canvia el seu nom, canvia la seva personalitat perquè es veu com el nou protagonista d'una nova aventura televisiva. Uh-huh. I a partir d'ahí... I d'ahí a col·leccionar mòbils. D'ahí a col·leccionar mòbils. Com se te va sortir la idea? Bé, la idea realment, al estar no pensant en que podia fer alguna cosa, no, infantil, la idea d'un experiment, no? D'un aparell nou, d'un inventor. No? Penso que són coses que en aquesta franja d'edat agraden molt als nanos. Aleshores, buscant, no, quin aparell eixia, quin producte podia posar jo ahir per a que enganxara els xavals, pues, misqué que a partir de mòbils, que és un element a l'abast, no, de qualsevol xiquet, podíem inventar un aparell que, clar, no vaig a dir en què consistia ni què és el que anava a passar, però aquest aparell es pretendrà, no, fer una comunicació a una gran altura i, clar, els mòbils tindran un protagonisme molt, molt important. Cap llibre és innocent. Darrere sempre està gaudir de la lectura, però sempre hi ha una certa moralitat, tant per part del lector com per part de l'autor. Sí. Quins valors has volgut transmetre en aquest llibre? Fonamentalment jo diria que el valor és la solidaritat. Jo no puc estalviar-me, soc professor i aleshores estic treballant en la gent, i aquesta vena d'educador no la pots llevar-te de damunt. Aleshores, com que el col·leccionista de mòbils és un immigrant, pues va apareixent un poc retractada, de manera natural, de manera subtil, quina és la realitat que estan vivint molts immigrants, no? Que vingueren amb el somni, no? De trobar una vida millor, una vida més fàcil, i la realitat és molt diferent. Des d'aquest punt de vista, els nanos van esbaixint de manera natural, no? La solidaritat per entendre i per ajudar la situació d'unes persones que no s'ho estan passant gens bé. Què estàs preparant ara? Ara continuo un poquet en la qüestió juvenil, no? Tinc una novel·la encetada, el que passa és que jo em complico molt la vida i només puc escriure en estiu. Aleshores, l'estiu passat comencé un projecte que de moment s'ha quedat hivernant, però bé, ara que en la temperatura que està fent està ja tornant a bullir, no? I pense acabar-lo en aquest estiu. Vicenç San Hermelando, Chimo Potter i el col·leccionista de mòbils. Ha estat un plaer conversar amb tu i benvingut al món de la literatura pels més menuts. Pues jo estic molt content d'estar ahí i espero quedar-me. Moltes gràcies.